la Volta a Peu d'Agullent ha reunit més de 300 corredors en una vesprada d'esport i bon ambient en una carrera de 7 quilòmetres amb eixida i meta al paratge de la Font Jordana. Curiosament, han sigut dos corredors locals els que s'han imposat en la prova. L'agullentí Òscar Francesc ha creuat la meta com a guanyador absolut, parant del crono en 23 minuts i un segon. Passarem un poble molt orgullós, molt bona volta, la veritat. Un poc dura per la muntar l'ermita, però molt content, la veritat. Conèixer el terreny des de sempre és un plus, un grau. Així ho ha demostrat l'agullentina Cristina Espí com a primera dona en creuar la meta amb 30 minuts i 42 segons. Avui era especial per a mi perquè és molta il·lusió, molt de nervi, coneixes a tots i la veritat que molt contenta, molt satisfeta. Estaves contant-me que no sabies que eres la primera dona que entrava a la meta. No, la veritat no m'ho vau dir vosaltres ara perquè em pensava que n'hi havia alguna joveneta que per ahir per davant perquè ja les veteranes com jo pues ja anem un poquet ahir aguantant. Una carrera que ha mobilitzat bona part del veïnat i entitats del poble que s'han implicat en que tot funcionara a la perfecció. La resposta organitzativa ha sigut molt àmplia en diferents associacions. Hem tingut l'associació del Motoclub que ha estat ajudant en obrint, tancant carrera i donant el suport. Tenim les ames de casa que també ens han fet unes grans taulades de menjar, hem preparat fruita i tot. Després tenim també gent del Club d'Atletisme d'Agullent que s'ha encarregat d'organitzar, de gestionar. El recorregut n'hi haurà zones de sombra i de sol, però està bé, està bé. A donar de menjar a tots, a donar de berenar, que és el que toca. Amb temperatura elevada i pujada al calvari de l'ermita, l'itinerari i les dificultats no han frenat les ganes de participar dels corredors, siga quina siga la seva condició. Des que tenia 6 anys per Falange vaig a començar, que em van agarrar d'escola i no ha parat fins ara. Jo, més que vaig al començar tard, als 59 anys, pues, estigui correguent i en tingui a quasi 76. Però bé, eh? Bé, anem correguent, anem defenguent-nos, l'edat ja pesa. Jo l'altre dia en la muntanya dic, doctor Luber, vinc en helicòpter, que jo no puc anar així. A tope, claro, com sempre, tot, eh? Jo vaig a tope, era el rival a batir més important, la calor. Il·lusió que té uno. Hem estat esta setmana a barallant-se de moda, no jo, perquè bueno, jo feia 21 maratons, estic acostumbrat a córrer, soc corredor i m'agrada això, però és la primera volta que vull intentar arribar en els crios. Agullent ha sigut, en esta ocasió, l'anfitriona d'una de les proves del circuit de la Vall d'Albaida. Més del que esperàvem, han sigut vora 325 corredors que han sigut inscrits i la veritat un ambient de festa impressionant. I això no para, perquè el circuit de carreres està més viu que mai. Per davant tenim tot un estiu amb proves a diferents municipis i sobretot moltes, moltes ganes de fer esport i convivència.